Anem a fer una mica de repàs del Drive. A veure, aquí on posa prioritat, vosaltres a la vostra unitat, jo és que ho vaig desactivar. Em diu que aquí us surten uns arxius que són els recents. Jo ho vaig desactivar perquè no em sortissin, d'acord? Llavors ho tinc tot així sense activar. Vaig anar aquí a configuració i mostra la secció accés ràpid per tenir els fitxers importants a mà. Això ho vaig desactivar, perquè no m'agradava i ho vaig treure. Llavors, aquí a la vostra unitat teniu les vostres carpetes i els vostres arxius que deveu tenir per aquí sueltos. Llavors, unitats compartides són les unitats que tenim com a centre, o les que tingueu amb altres equips. Llavors, la diferència entre aquestes carpetes d'aquí i les d'unitats compartides és que aquesta carpeta jo puc tenir aquí dintre diferents arxius i cada arxiu el puc compartir amb persones diferents. És a dir, aquesta carpeta pot estar compartida amb unes altres persones, que aquí us ho posa. Si aneu aquí a informació, veieu que està activat. Aquí us surten les persones amb qui teniu compartida aquesta carpeta. Però puc tenir una altra carpeta que no estigui compartida absolutament amb ningú. Aquesta carpeta la puc tenir compartida amb una persona i aquesta la puc tenir compartida amb una altra persona. D'acord? En canvi, a les unitats compartides funcionen com un equip, és a dir, dintre d'aquesta carpeta totes aquestes persones hi tenen accés, pugi el que pugi, arxius, tenen accés a tots els arxius que hi ha dintre d'aquest grup. És la diferència que hi ha entre un i l'altre. Després, a compartit amb mi, quan comparteixen un arxiu amb vosaltres, tot el que diguéssim no és vostre i és compartit amb algú, us surt aquí. Llavors diu, és que tenim un desgavell perquè, clar, això està ple de fitxes. Per posar ordre, el que podeu fer, jo el que faig almenys, és agafar el que m'interessa. És a dir, si per exemple això que està compartit m'interessa, el que faré és ho mouré a afegir a la meva unitat. Ho afegiré a la meva unitat i sortirà per aquí. Aquí, veieu? Dintre la meva unitat jo podria ficar-ho dintre d'alguna de les meves carpetes que tinc endreçades. Llavors ho tindríeu aquí endreçat, tot i que aquest arxiu ja us ho marca que no és vostre. Llavors sempre aquí, compartit amb vosaltres, sempre estarà aquí. Però a més el podeu tenir endreçat a la vostra carpeta de la vostra unitat. Recents serien els arxius recents que heu fet normalment. Destacats és que si vosaltres algun arxiu li doneu a destacar, aquí, afegeix a destacats. Quan aneu aquí destacats, us sortiran tots els arxius que li heu donat a destacar. D'acord? Més coses a la paperera. Doncs teniu la paperera de les coses que heu eliminat i ara us vaig explicar el de compartir. Tenim dues opcions. Si us fixeu, aquesta carpeta ho veieu que no té cap ninotet com aquí. Aquesta carpeta és perquè no està compartida amb res, igual que aquesta, i les que tenen un ninotet sí que estan compartides amb algun altre usuari. Llavors, per fer el vídeo vaig a fer una carpeta que es digui prova. Llavors, aquesta carpeta teniu l'opció de, si li dono el botó dret, compartir. Li dono opcions avançades. Veieu? Aquí ara mateix només la puc veure jo. I aquí podria ficar públic, que la vegi tothom, o que només a través d'un enllaç, o que siguin de Xtech, o que només ho pugui tenir jo. D'acord? Llavors, ara aquí dintre pujaré un arxiu del meu ordinador, vaig a nou, penjo fitxers, penjo un arxiu, aquest arxiu, com us hi fixeu, no està compartit amb ningú. Això ho puc desactivar o tornar-ho a activar. I aquest arxiu, diguéssim, no està compartit. Per compartir-lo faré el mateix. Clico damunt, puc anar aquí o botó dret, compartir.
Fem el mateix i ara el vaig a canviar i vaig a fer l'enllaç. Comparteixo amb aquest enllaç. Li dono a desar. Això és important perquè si ho compartiu amb algú i no feu això, no ho podrà veure. Llavors, ja ho tinc compartit i ara, si voleu obtenir l'enllaç per compartir, li podeu tornar a donar. O feu aquí, obtenir enlace, i el copieu. I ja teniu l'enllaç per compartir i enganxar-lo en el Canva on sigui. Si ara vaig a la meva unitat, veureu, copio l'enllaç aquí, veureu que prova segueix que la carpeta està privada, però en canvi aquest arxiu està compartit. Això només ho podeu veure aquí, perquè si jo ara tinc un altre arxiu, aquest, es pujarà. Doncs aquests arxius, un està compartit i l'altre no estarà compartit. És perquè veieu la diferència. Ja s'ha pujat. Com podeu veure, aquest està, veus, no compartit i aquest sí. És a dir, que dintre de la mateixa carpeta podeu compartir-ho en diferents persones o tenir uns compartits i uns altres no. Aquesta és la diferència que amb unitats compartides no ho podeu fer, perquè aquí es comparteix absolutament tot el que afegiu en aquestes carpetes estarà compartit. Què més? Teniu l'opció de compartir arxius dintre d'una carpeta, però també teniu l'opció, imagineu-vos que heu de compartir moltes fitxes amb alguns alumnes, doncs jo puc ficar totes les fitxes aquí dintre i comparteixo la carpeta, és a dir, jo els hi passo l'enllaç de la carpeta i faríem exactament el mateix. Funciona igual. Els hi enviarem l'enllaç de la carpeta sencera, copiem l'enllaç, fet. I l'enllaç l'enviem o per Canva o pel correu electrònic, per on sigui. I llavors ells veus que ha canviat i ara s'ha posat el ninotet. Ara ja tindrien accés absolutament a tot el que hi ha dintre de la carpeta. D'acord? Perquè he compartit la carpeta sencera.